Valencianes i valencians, en un dia com avui, que ens reunim les famílies per a celebrar el Nadal, és el meu deure com a monarca felicitar-vos aquestes festes... Para. Tallem. Xuso, dime. Sí. Jaume, no. Jaume, me diu el director que si li pots donar un poquet més d'èmfasi, més de solemnitat, és el dia de Nadal. Val? Solemnitat. Solemnitat. Dirigiste a la càmera? Sí. Xuso, su càmera, no, la 1, no? La 1 o la 2? La 1. La 1 la teva, ¿vale? La 1 i la 2. Number 1, no me chu. Number 1, no me chu. La 1, ¿vale? Em recordes, per favor, de parlar del club de córrer, bueno, club de córrer no, club d'atletisme. Si dius club de córrer m'enfaden. Club Club d'atletisme. d'atletisme Corriols. Corriols. Estan promocionant l'escola menuda. I a estos menuts hi ha que donar-los més veu, volen... Vale. Si va el micro, si va el micro. Sí. És que tot té que funcionar bé. Maloí i també del membre de la Junta Directiva de la Federació d'Atletisme de la Comunitat Valenciana i coordinador de la selecció màster. ¿Estamos? ¿Vale? ¿Estamos? Vale. Venga, Xuso. Preparat, Jaume? Mires a càmera 1. Acció. Valencianes i valencians. Molt bé. És un honor per a mi poder felicitar-vos les festes de Nadal. Sí, però mira, a càmera. A càmera. I als Corriols, al Club d'Atletisme Corriols. Molt bé. Els més venuts. Molt bé. Volen més diners. Estan costant-me una pasta. Sí. Digues que anem a invertir també en megafonia per al club. Sí, invertirem des de la Casa Reial en megafonia per al club. Valencià i coordinador de la selecció màster d'atletisme de la Real Federació Espanyola d'Atletisme Vale, sí, vale, es buena, Xuso. Vale, bien. Vale, anem bé. Club handbol de Sueca. Val? Estos venen pegant fort, Oh, si peguen. I valencians i valencianes, com a monarca, anem a instaurar en els partits d'handbol el VAR. El VAR, no? El bar no. El bar. Es que l'altre dia... Es que... Sí, Xuso, se lo explico, sí, se lo explico, Xuso. És pesat el director. L'altre dia en un partit amistós hi hagué una polèmica en una jugada i no sabem si va entrar o no. Són unes camaretes. Ja, o en unes cervesetes. Exposicions juvenils. Fan falta. En la sala d'exposicions d'esports, ahir ho tenim tot ja cobert, però en l'espai jove, en el casal jove, m'han comunicat que va poqueta gent a les exposicions. Vale, ho tens clar? Correcte, vinga. De què tenim que parlar? De què? De les exposicions, de l'espai jove, que la gent vaja, que les visite. Perfecte, val? Cámara 2, no? Cámara 1, ¿vale? ¿Lo tenemos, Chuso? ¿Que el micro? ¿Funciona el micro?
Vale, ¿vale? Solemnitat, Énfasis. Énfasis. ¿Preparados? ¿Vale? Estamos dentro. I valencians i valencianes, des d'ací vos anime a visitar l'Espai Jove, el Casal Jove. No, Espai Jove no, Espai Jove ja ha passat. Ja ha passat. Casal Jove. Les exposicions del Casal Jove. Correcte. ¿Lo tenemos? ¿Vale, Chuso? ¿Vale? Cámara. Vale, acció. I des d'ací vos convide a visitar el Casal Jove, on podreu visitar les exposicions que presenta el poble per a Tothom. Eixa és. Tothom és una paraula que ho resumís tot. Tothom. Tothom. Sí, pues que la cultura japonesa. Seguim, que no pare la fiesta, venga. Sí, concurs d'aparadors, val? És important perquè enguany no ha guanyat la cristal·leria Redondo. Ha guanyat Flors Xúquer. Flors Jove. Corre la carretera Corbera. Val? Això, és que així n'hi ha que ficar publicitat. No van a parar. Al final, si teniu un premi o no teniu un premi, guanyeu ja sou. Cal dir que el concurs de paradors és una iniciativa molt bona per a tots, bla, però que l'any que ve tornarà a guanyar Redondo. Val. Ahí se acabará, ¿vale? Correcte. ¿Preparado? ¿Vale? ¿Está bien, Chuso? ¿Me has erguido? El casco, ¿vale? Muy bien, ¿vale? Que se vean las barras. No hay azul, no me lo ha traído producción. No hay azul. Vale, no pasa nada. Venga, sin azul, fer la mà. ¿Preparado, Chuso? Jaume, concurs aparadors. Recorda qui té que guanyar l'any que ve, val? Acció! I recordeu que també tenim el concurs d'aparadors, que enguany l'ha guanyat també... No és Redondo, ha sigut Flors Xúquer. L'any que ve ja continuarà guanyant Redondo. Queda bé? Cortamos, sí. El segon premi del 29 concurs d'aparadors de Sueca, Redondo Vidrieres. Bueno, y el ganador de este 29è concurs d'aparadors de Sueca, de la campanya Nadal, primer premi per a Flors Xúquer. Un poquito. El mateix, i de contar-te el producte i de xerrar i fer poble, al final és el que ens interessa des de la regidoria de comerç. Perfecte, molt bé. I ara Tònia i ja està bé. Toni, te reclamen. Si n'aneu, m'ho fem una cervesa. Que no aneu a fer una cervesa? Perquè vulgueu, Si teniu pressa... Doncs bé. Un segon, m'entrevista i m'ho anem. Que en una entrevista m'ho anem. Reis Mags, no poden vestir així. Assusten els xiquets. Van per ahir a escoles a visitar els xiquets abans del Nadal i això no, els xiquets són espant. Per què no van normals? Com jo, per exemple. Per què els reis no es poden vestir en pantalons vaqueros? Perquè són reis. Per què no es poden fer un selfie? Ai, que està metal, la meva gana.
Per què no poden parlar en la llengua dels cristians? Són arguments que t'estic donant, no estic intentant convèncer. A mi m'importa una merda. Val? Jaume? Senyor Jaume? Reis Mags. Val? Volem acostar-nos, jo com a rei i els meus companys en Reis Mags d'Orient, volem apropar-nos al poble. Sí, senyor. I no assustar al poble. No mesclar-nos, però apropar-nos. Apropar-nos, però no barrejar-nos. Exacte. Com es diu això de tu en ta casa, jo en ma casa i Déu en la de tots? Déu en la de tots. Ahí estamos. Vale. ¿Preparados? ¿Vamos? ¿Vamos? Acció. I valencians i valencianes, una altra cosa que també vull dir-vos és que els Reis Mags han de ser més propers, han d'apropar-se al poble, no mesclar-se, però apropar-se, han de ser més humils, com jo, per exemple. Tu, com a monarca, vostè, com a monarca, ha de donar fons, dotar de fons suficients per a millorar els carrers i els parcs infantils. Val? I també una gran inversió en Juanoles per a l'alcaldessa de Sueca. Juanoles? Juanoles. I una cosa més, com a monarca d'esta ciutat vaig a fer una gran inversió per a que puguen arreglar els carrers. I com no, vaig a fer una gran inversió també en Juanoles per a l'alcaldessa. I en parcs infantils. Oh, i en parcs infantils també. I Juanoles per a l'alcaldessa. Hauries de parlar amb ells. Jo crec que te'l subvencionaries. Pues jo crec que sí, Jo crec que seré la persona que més quan les compra. Pon-la de laboratori. Vols que li parli? La tinc baixíssima. La regalícia. Afortunadament, perquè les persones que ens dediquem a això normalment patim d'això. Regalícia. No, i prenc molt de cafè també. Bueno, però això. Una salut de ferro, tret que no veig bé les pantalles, això. Company Julio Serra i Parcs Infantils, el meu companya Pilar Moncho. De la paraula Xavi Massó. I vos ha contat un rotllo. Una cosa, de la república no parlarem veritat. No, m'han dit que el tema de la república ho deixem per l'any que ve. Estan pressionant un poquet. Això de la república no ho traeu massa. No, per això volem donar... No convé que es parle de república. No, jo crec que la república... Sí. Val. És que me s'acaba el xullo. Sí, ja ho sé, però arribarà un punt que hauràs d'enfrontar-te. Ja, però si estàs un any vivint de lujo... Però això no dóna pena. Tu, el teu castell i Déu en el tots. Clar, jo en ma casa i vosaltres en la vostra. República, de moment, ho deixem estar, val? Millor anem a parlar de la terra, condicionar millor la terra, dels llauros. Vale? Anem a condicionar les vostres condicions per a que siga tot més acondicionat. Molt bé. Val? De les terres dels llauros, que són meues, però... Però les treballen ells. Abans eren els moros, això, eh? Sí. Fins que vaig vindre jo. Ja ho sé. Vinga, anem allà. ¿Estamos? ¿Estamos? ¿Preparados? Condicionar les condicions de l'acondicionament de les terres. Acció. Acondicionarem les terres dels llauros perquè les puguen treballar. Les terres de tots. Meues un poc més, però de tots. Molt bé, molt bé, molt bé. I arreglarem l'aire condicionat del saló d'actes de la casa de la cooperativa. Ixa, com se diga. I vaig a rascar-me la butxaca una miqueta més per arreglar l'aire condicionat de la Casa de la Cultura. No, del saló d'actes de la cooperativa. És que no sé ni on gastar-me ja els diners. Ja. Down through the chimney with lots of toys.
que queda molt bé és dir hi ha tant que gastar en tan poc de temps. Dis-ho, a la gent. Hi ha tant que gastar en tan poc de temps. Sí, Chuso, eso lo engancharemos, ¿vale? Con lo del acondicionamiento, lo del aire, lo del acondicionamiento de la condición de las condiciones de la Tierra. Muy bien, Chuso. ¿Sí? Ah, val. Digues que els valencians són molt grans, un gran... digues territori. Un gran poble. Poble. Oh, gran poble. Som un gran poble. És que és de a punt, no fa més que dir territori, per no dir ni país, ni comunitat, ni territori. Però poble. Com es nota que és monarca i no és vostè una persona qualquiera, eh? Però també són molt animals. Val? Vinga, animals, però animals, una cosa que mos interessa, anem a per ella. Has vist la meva cara? Sí. Ixa. Vinga, preparats? Doncs perquè allà en Barcelona diuen que els valencians que són molt animals. Acció. Perquè els valencians som un gran poble i som molt animals. Animalots. Quan volem una cosa, anem ahí. Ahí estamos. Animals. Caguen tot, que bo que eres, Jaume. Eres la llet. Molt bé. Anem a començar. Benvingudes, benvinguts, moltes gràcies per estar ací, amics, família, coneguts, no coneguts. Diumenge, la gent se'n va fer com a 20 anys escrivint-la. Jo, si votara al rei, te votaria tu. Però com me l'han imposat. Deixem estar de votar, que si no cada un vol una cosa i no va... Com és que no l'han cagat, eh? A mi se m'acaba el xollo. I a ti també, Chuso, sí, vale, perdó. Però és una novel·la negra molt híbrida, molt mesclada, molt experimental. Bé, però no li feu massa cas. Quan te novel·les, doncs, suposo... Esto cuando sale, Chuso, en Navidad. Va, pues no, anem a rebaixar un poquet el to. Val? Digues que farem més enquestes al poble de Sueca, en este cas. Però no vinculants. Les enquestes sempre queden bé i total, no aprofiten per res. Va. A mí los dos que se asenten, no puedo haber traído ruido. Sempre que tenen que és Natalitat, perquè empreses d'un contracte no són de vegades. Leí que se conectarien en internet i si no vos saludava. Ah, molt bé. Ui, passava com Eurovisión, I d'ara endavant també farem més enquestes. Moltes més enquestes, consultes al poble, ja que consultar-ho tot. No seran vinculants, però es consultarà. I la televisió tindrà molta més repercussió. Sueca Televisió. Una amiga que se sueca me toca. ¿Te he visto en la tele? No t'ho digues ja? Sí. Doncs explica't una miqueta, Isabel. Ai, tranquil·la. No patisques. Miguel, estoy en Sueca ahora terminando. ¿Te puedo llamar en 5 minutos? Venga, ahora hablamos. Ahora... Es el jefe. Ai, vaja, espera. Vaig a ajuntar, no vaig a ser que... Per acabar, per finalitzar, has de dirigirte al poble, ¿val? Sí, Chuso, se le ve un poco el flequillo. Vale, espera, lo arreglamos. Ahí estamos. Vale, perfecte. Vale? Per acabar, mirant a càmera amb gran solemnitat, val? Cal dir, valencians, valencianes, que la felicitat inunde els vostres cases. O les vostres cases. Val? I el meu Padre, Hijo, Espíritu Santo. Muy bien. Vale. I això també, eh? Sí, recorda que tu venies de territori del nord a conquistar els moros. Oh, que són cristians. Tu eres cristià. Estem fent-ho al costat d'un Belén cristià. No pots dir... Salam aleikum. No, clar. Has de dirigir-te al poble i dir valencians, valencianes, que la felicitat inunde les vostres cases. En el Padre, Hijo, Espíritu Santo.
fem i així acabem. Vale. Ixa és la teva càmera, ixa és la general. Preparados? ¿Estamos? ¿Estamos? Solemnitat. Acció! Valencians i valencianes, que la felicitat inunde les vostres cases. En el nom del Padre, del Fill, de l'Espírit Sant. Amén. Mira càmera, mantén la mirada, mantén-la. Mirada de monarca, de lleó. Trau les dents. Amén. Dic, tallem. Corten.